Al Punt Òmnia de la Betxeda tenim un públic molt ample. Tenim des d'activitats amb nens de 3, 4, 5 anys fins a cursos d'informàtica. Jo crec que la persona més gran que tenim són 75, una cosa així. O sigui que molt ample. Com hi ha edats molt diferents i perfils molt diferents, doncs fem com moltes coses. Amb més petits, més infància, el que fem molt és treballar pensament computacional, pensament creatiu i aquest tipus d'eines. Sí que el que intentem fer, sobretot amb els de 3, 4, 5, 6 anys, és no fer servir pantalles. Després, amb temes joves, adolescents i així, treballem molt també una mica d'orientació cap als estudis, però ensenyant-los on poden trobar informació, què necessiten per trobar la informació, perquè al final no depenguin d'una persona que les digui què han d'estudiar, sinó que siguin ells capaços de trobar per internet, de cercar i tal. Cursos d'informàtica per gent adulta, des dels cursos que fem amb el SOC, que ensenyem una mica de currículum, com fer-ho i aquest tipus de coses, com trobar feina, pàgines i tal, com informàtica bàsica. Avui hem fet una activitat de fotografia amb llums, amb un grup de centre obert d'aquí del casal. Clar, nosaltres estem dins d'un casal, del casal dels infants, i hi ha diferents grups. Doncs, a part de les activitats que fem amb gent de la comunitat, amb altres entitats, amb gent del barri, una part de les activitats també la fem amb grups del casal. I ara que estan al casal d'estiu, amb el grup de COA, de Centre Obert Adolescent de Sant Roc, hem fet una activitat amb llum, amb imatges, que els joves, els adolescents el que podien fer és tant tocar càmeres professionals una mica, com fer una mica de llum i això.